Alacant, poble a poble. Callosa d'en Sarrià. Protegida per tres imponents serres, Aitana, Aixostà, Hivèrnia, Callosa d'en Sarrià s'alça orgullosa del privilegi de la seua ubicació. Dos rius la reguen, l'Algar i el Guadalest. Estes aigües, juntament amb un clima suau, fan de Callosa un verger en el qual destaca el seu cultiu principal, que fins i tot té denominació d'origen, el nespre. Centenars de nesprers queden protegits dels pardals per unes malles característiques que conformen un paisatge únic allà per on mirem. Callosa era un antic assentament que després de la Reconquesta va ser administrat pel senyor de Sarrià, qui va llegar el nom a la població. Passejant pel barri vell callosí, s'aprecien restes medievals d'una antiga muralla, com en l'arc del portal al carrer Major. Este arc formava part d'una de les portes que donaven accés a la localitat. A la part alta del poble, compartint plaça amb l'Ajuntament, s'alça l'església de Sant Joan Baptista, d'imponent presència. Que acull un orgue barroc datat en 1754, que encara segueix en ús. Callosa també compta amb un excel·lent museu etnològic. Un dels racons amb més sabor de Callosa és, sens dubte, el poador de la Font Major, que compon un abeurador i un enorme safareig que permetia l'accés de fins a 70 persones. 12 canelles abasteixen d'aigua este singular complex hídric. L'aigua, tan present a Callosa, té el màxim exponent en el paratge conegut com les fonts de l'Algar. Milers de turistes visiten cada any este singular racó, on l'aigua hi conforma, capritxosa, mil racons. Cascades, gorgs, resers, déus. Totes les interpretacions del curs de l'aigua tenen cabuda en este paratge, on centenars de plantes es combinen amb els baladres que mostren exuberants els seus colors. Mentre el bressar prístic del líquid element evoca calma, pau, quietud i bellesa.